Putin, ahí eso, más allá. O, que más allá, si siempre el último será siempre el último. Igual después ni a un otro último. Un último que irremediablemente anirá chuste darrere de l'últim. Estás pensando mucho en eso de los últimos y lo que será después de ser. Después, darrere de los últimos. ¿Ah, sí? Sí. ¿Después de qué? De ser los últimos, evidentemente. Evidentemente. ¿Y quién será el último? El último será el primero. ¿Y a eso qué dir? A eso lo digo. De... I deu que sabrà dels últims, si mai ha fet cua, home. Que escolta, cavallet, que això no ho fem, eh? No, home, no, això és saber llegir, que jo mai he sigut de llegir, també li dic, però la Bíblia me la saliré en alguna carta de Sant Pablo a los finlandeses. Filipenses, filipenses, home. En alguna carta de Sant Pablo a los filipenses diu, i llavors, quan Déu estava creant el món, se li va acabar la terra. Anar a viure dina per un sac de fertilitzar que es va tragar una hora de cua. Ah, que no? És que en aquest llibre no fa cua ni gris. I no això ho torna vostè, les coses com són. Això és com si diu vostè que el rei guarda tot a la xarcoteria o en urgències. Ah, no, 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 que el rei va tot a privat, eh? Damunt d'això, si és que damunt viu com a nou. Patxa, que ni fa cua i si m'esgota, ni paga. Patxa, posar-me cançons d'Alejandro Sanz, delectar-me en la meva tristesa i plorar-li a les nits demanant-li que torni en mi. Ah, i damunt me diu, no, que per què la gent utilitza termes tan rarets per a cridar les coses com són? Per vergonya, per amagar algo, això és molt bé. Jo, al meu vibrador, li dic a vostè... Informació no sol·licitada! Em referia a que n'hi ha molt de termes rarets per a explicar coses. Per exemple, tal persona ha perdut la vida. Ai, quin cap és seu! On s'haurà deixat la vida? Junta les claus en la tauleta de nit, segur. Paco, és de Constitució forta. Però això és que fa més gros que la mare que ho ha parit. La mare que ho ha parit. Ja és de la meva guaca! Adoradora del Medeiro! Cabrillo! I després, unes copetes i ballem un poquet d'ambient. Ah, pues si és d'ambient, igual algun dia passa per aquí. Que convido si vaig, a veure. No sabia jo que a vostè li agradava l'ambient. Ui, a mi i a molts dels meus companys. Nosaltres som uns poders moderns. Ja ve, ja. Pare! Vol vostè anar a un local de pagans? Vagin davant del Medeiron, refregant els seus cossos, untant-se la suor impura del pecat original, pare! Dona, tant com untar-se, no, però prendre una cerveseta, per què no? Que sóc capellà, però no sóc un caracollons. Ells, passen per esta caixa d'ordre de quatre punts. En ordre de cua. I és que me n'ordre. I el cua. En la cua que està ben fet. I és que me n'ordre. I el cua. En la cua que està ben fet. Així al costat, dona. Senyoreta, de veritat no hi ha res a dir-li. Home, som l'Ixen 45. Tarjeta de compte té. Però com que si té tarjeta de compte? Que s'ha colat. Que s'ha colat. Que estava jo primer i s'ha colat, senyora. De veritat no hi ha res a dir-li. Esta setmana te tinc oferta les xirigolles. Molt important. Això mateix. Ni una ànima. Això és un infern. Podrà dir l'infern. Ai, el que has sigut per la borde. De truca. Encara millor. Crec que ja s'ha posat el pas. Sí, però el que no està de donar-te un moment, senyalitzat. Com? Sí, igual no vol ser senyalitzat.
homens, sobretot homens.